no podria deixar d'agrair avui la presència també dels 3 portaveus dels grups polítics de la corporació, la portaveu de la Veïns Units, la portaveu del Partit Popular i el portaveu de Compromís, precisament perquè he començat la intervenció parlant de la necessitat d'afrontar la pandèmia d'una manera conjunta, unida i coordinada. I puc dir que així, els representants públics, hem sabut en tot moment trobar punts d'encontre. Malgrat les diferències, hem sabut trobar els punts d'unió i col·laboració permanent enmig de la pandèmia. L'aprovació per unanimitat dels pressupostos de l'any 2021 crec que és la prova més evident d'aquest treball en comú enmig de la pandèmia, però han estat moltes les reunions, els contactes informals, les aportacions que han fet possible continuar amb aquesta com una lluita de ciutat, una lluita de totes i tots. I jo crec que aquest és el millor missatge d'unitat, el d'anar tots i totes a una. Crec que és el que millor defineix la nostra ciutat, el que millor pot definir Ontinyent. Per tant, reiterar aquest agraïment als 3 portaveus dels grups polítics municipals, tant pel treball que hem fet al llarg de tota la pandèmia, pel que malauradament segurament ens queda per continuar fent, com per les aportacions que heu realitzat a aquest programa.